Aquí s'ha de caminar molt per venir al camp. Bueno, avui hem vingut amb helicòpter perquè hi ha molt material, pesa molt, si no, impossible venir. És un projecte que nosaltres anomenem Llacs Sentinels. És per estudiar l'ecosistema llacustre, els llacs, per veure com el paleoclima hem fet una part i després una altra part que serà com el canvi climàtic es pot afectar. Lo que se intenta hacer es poder tener diferentes muestras y monitoreo de lagos de altura que son muy sensibles a los cambios climáticos y al cambio global. Tenemos llacs petits, grans, profunds, poc profunds, tenemos una miqueta de tot, més o menys la mateixa alçada, que ens permet també de veure com un llac petit o un llac gran, un gran volum d'aigua, pot reaccionar igual diferent de manera diferent al canvi climàtic o no. Una boia amb un pes i termòmetres, i això és per tenir la registrada temperatura de l'aigua del llac a diferents fondàries. L'aigua estratifica en el llac. A l'estiu igual està a 6 graus al fons del llac, aquí són quasi 11 metres, i a la superfície pot arribar cap a 20 o una miqueta més. I fa una estratificació, hi ha un moment on hi ha un trencament, hi ha dos capes o tres capes d'aigua. I aquests termòmetres ens permeten conèixer això. Hi ha un quasi cada metre. També hi ha la sonda multiparamètrica. Això fa un registre de diferents paràmetres físics de l'aigua en tota la columna d'aigua que hi ha. Aquesta sonda, a més la temperatura, les dues coses aporten bastantes dades per el que és el funcionament ecològic del llac avui en dia. Alors, si on doit lister les principaux dangers, le premier, ce serait avec le réchauffement du climat et l'augmentation des températures, d'avoir une augmentation de la période d'activité biologique et donc une augmentation de la productivité des lacs. Qui dit augmentation de la productivité des lacs, dit prolifération des algues, prolifération du phytoplancton. L'autre risque, mais il est interdépendant, c'est qu'il y ait des facteurs de perturbation qui arrivent dans ces lacs et qui viennent aggraver cette situation d'augmentation de la productivité. Això va començar el 2020. El que passa és que com anem cada dos anys, hem fet una primera revisió alguns al cap d'un any i hem d'esperar un parell d'anys per tenir una miqueta més de dades.